La Lliga de la Vela Catalana s'ha estrenat aquest passat cap de setmana al Mar d'Empúries. Aquesta primera regata ha estat organitzada per la Federació Catalana de Vela, el Club Nàutic L'Escala i el Club Nàutic Vilanova. Aquesta competició proposa als diferents clubs crear equips de 4 persones per enfrontar-se amb embarcacions de tipus monotip. El monotip escollit pel Club Nàutic L'Escala ha estat el J70, del que la seva escola de vela disposa de 3 unitats. 2 d'elles són les que s'han utilitzat per disputar les 8 proves del campionat, distribuïdes en 2 jornades de regata. Completades totes les mànigues, la tripulació liderada per Vicenç Batlle és la que s'ha alçat amb la victòria. Ha sigut molt bona experiència perquè hem pogut navegar en flota i ha sigut, el fet de navegar tots amb el mateix barco ha sigut realment molt competitiu i ha sigut un dia, ens ha faltat bastant de vent perquè hem tingut 2, 3, 4, 5 nusos només i ha sigut molt complicades les maniobres. Avui ha sigut realment un dia molt difícil i només hem pogut fer 2 regates. Els de Valentín Baraiber, també del club, s'han fet amb la segona plaça de la competició. Els 2 equips han guanyat el passaport per participar a la final, on podran fer-se amb un premi econòmic i una wildcard, que els permetrà navegar gratuïtament a l'edició 2020 de la Lliga Catalana de Vela. La primera fase, doncs, d'aquesta regata s'ha fet a l'Escala i ara passa el relleu al Club Nàutic Vilanova, que acollirà la segona fase classificatòria els dies 13 i 14 d'abril i la final el 4 i 5 de maig. També aquest passat cap de setmana, la secció de pesca del Club Nàutic L'Escala celebrava la seva cita mensual. Es reunia per la trobada de pesca de Pagell, que va aconseguir congregar fins a 18 embarcacions i una quarantena d'aficionats a la pesca esportiva. Entre elles, 2 caiacs, disciplina que s'incorpora a les trobades amb l'objectiu de fer-se amb el premi Ecofish. Un nou èxit, doncs, de la Lliga Social de Pesca del club patrocinada per Nautivela Veneto. Els pescadors de Guiulla de Jordi Carreras, primers en puntuació i mereixedors també del premi a la peça més gran. La segona i tercera plaça van ser per Emmes de Jordi Gràcia i Escal de Carles Sanauja. El premi Ecofish de la jornada va ser per Ingrid Bendek.